El Terrassa s'ha retrobat en la victòria després de 6 partits seguits sense guanyar, en derrotar 2-3 al Sant Cristòbal en el derbi disputat aquest dimecres a la nit al Municipal de Can Anglada. Els d'Oliver Vallabriga han dominat la primera meitat i han gaudit de les millors ocasions. Mario ha posat a prova Ortega, però les intervencions del porter terrassista i la falta de punteria ho han evitat. Les úniques aproximacions visitants han arribat a pilota aturada i mitjançant les botes d'Àlex Fernández, el millor del seu equip. Els parroquials, però, han pogut marxar al descans amb avantatge, però ni Kevin ni Mario han estat encertats. El segon temps ha estat boig, amb un ritme trepidant. En el primer minut, Marcel Serramitja ha avançat el conjunt de Cristian García en rematar una bona centrada d'Àlex Fernández. Però 8 minuts més tard, Àlex Alba ha tornat l'equilibri en aprofitar una jugada embolicada dins l'àrea. El Terrassa no s'ha ensorrat i ha buscat amb insistència la porteria local, fins que Toledo ha aprofitat un mal refús del porter Dani Lledó per fer l'1-2 en el minut 72. El Sant Cristòbal, però, ha tardat 5 minuts en empatar i transformar Brian Canalejo un penal per mans de Pallàs dins l'àrea. Però a 5 minuts per al final ha aparegut de nou la dupla Àlex Fernández-Serramitja, el primer per servir en safata una pilota que el davanter ha rematat de cap al fons de la porteria. Hemos jugado esta temporada 3 partidos contra el Terrassa, hemos encajado 7 goles y hemos encajado 5 goles a balón parado. Es una locura. Para mí hemos sido mejores con balón, hemos sido mejores sin balón. La primera parte hemos hecho ocasiones y ellos cero, y al final, pues bueno, creo que el fútbol son goles, pero sí que es verdad que creo que han hecho demasiado poco para meter 3 goles. 6 partidos sin conseguir la victoria, pues conseguirla en un campo tan difícil, donde sabíamos que íbamos a sufrir muchísimo y iban a poner las cosas muy difíciles. Las rachas negativas hay que cortarlas cuando antes, no hemos sido capaces de cortarlas hace más jornadas, hemos sido capaces ahora. Y la verdad que bueno, esperemos que tanto lo negativo que nos afecta, espero que nos afecte un poco lo positivo. Y ahora a disfrutar y darle la enhorabuena a los futbolistas. Els 3 punts donen oxigen al Terrassa, però no canvien significativament la classificació. A falta del partit que jugarà el Sant Andreu aquest dijous, el Terrassa, 5è amb 52 punts, segueix a 4 de l'Horta, que manté l'última plaça de play-off en guanyar 1-0 la Pobla de Mafumet. El Sant Cristòbal és 12è amb 42 punts.